Poc més d'una setmana després de l'històric triple ascens viscut al pavelló d'esports, el Club Tenis Taula Olot ja ha posat en marxa la maquinària per reforçar, sobretot, l'equip que jugarà a Superdivisió. La junta directiva ha assegurat que seria molt difícil que la tripleta de Pinyo, Pons i Caimel aconseguís mantenir-se a la màxima categoria estatal i ha avançat que ja porta temps mantenint converses amb possibles incorporacions. En una entrevista a la banqueta d'Olot Televisió, el director esportiu del Club Tenis Taula Olot, Òscar Gallego, ha recordat que la construcció de l'equip per la temporada vinent està condicionada per una regla bàsica a Superdivisió i és que, com a mínim, és obligatori jugar amb un palista nacional. Nosaltres tenim l'Arnau Pons com a nacional, perquè el Diego és portuguès, ja ho sabem, que té bon nivell, i a partir d'aquí hem de veure com estructurem l'equip, no? Una opció pot ser que l'Arnau jugui pràcticament tota la lliga i potenciar-ho amb jugadors estrangers, amb jugadors internacionals, i una altra opció és que l'Arnau comparteixi una miqueta la divisió d'honor i la superdivisió, algun espanyol que pugui ajudar alguns equips, alguns partits i també algun estranger extra, no? Les noves incorporacions que preveu el Club Tenis Taula Olot pel curs vinent a Superdivisió responen l'objectiu de mantenir i consolidar la categoria, tot i que Gallego ha fet una crida a ser més ambiciosos. Hem de mantenir l'equip, això està clar. Si després veiem que a meitat de temporada doncs podem assolir l'objectiu de jugar una competició europea, que no sé si són 5-6 equips que la juguen. A l'endemà de pujar ja vam començar a parlar amb jugadors. També és veritat que molts jugadors ens estan trucant, estem parlant amb molts. El director esportiu del Club Tenis Taula Olot, Òscar Gallego, ha admès que no és fàcil trobar un equilibri entre els actuals jugadors i les possibles noves incorporacions. Segons Gallego, són converses que encara s'allargaran unes setmanes perquè encara no hi ha cap reforç tancat ni cap nom confirmat.